Em dic Rosa Blanca. Visc en un poblet d'Alemanya. Hi ha carrers estrets, fonts, cases altes i coloms a les teulades. Però un dia van arribar els primers camions i se'n van anar molts homes. Anaven vestits de soldats. Començava l'hivern. Ara veig els camions des de les finestres de l'escola. Van carregats de militars que no coneixem, però que ens miren i ens piquen l'ullet. Hola, famílies! Aquest és un fragment de Rosa Blanca, un clàssic contemporani que us recomanem visitar a partir dels 8 anys. La Rosa Blanca és una nena alemanya que presencia la detenció d'un nen per part d'uns soldats. Seguint el camió on el traslladen, arriba una tanca de filferro amb infants immòbils a dins, presoners, famolencs i que porten una estrella cosida a la roba. Els textos de Christophe Galà i Roberto Innocenti, que il·lustra d'una manera hiperrealista la tragèdia en l'Alemanya de la Segona Guerra Mundial, són una oportunitat excel·lent per presentar aquesta temàtica als infants i obrir amb ells el debat. L'esperança, la bondat, la innocència i la generositat trenquen barreres i prejudicis en aquesta obra malauradament encara molt necessària. Us recomanem que deixeu que ells també en siguin testimonis. Bona lectura!